segon lloc, amb molts grups dels quals ens hem adonat viatjant per tot l'estat, tocant en festivals, tocant en molts llocs, que encara existeix la censura, la criminalització ideològica, que encara s'intenta perseguir aquells que no pensen com pensa uns quants de la dreta que continuen estancats en les seves posicions. Són grups com Banda Basotti, Societat Alcohòlica, que des d'aquí manem la nostra solidaritat. Per tots ells i per tots nosaltres és l'hora de trencar els murs de la incomunicació. Ballem tota dansa dels condemnats. La Casa de Bruixes arriba a Osona! Avui tampoc he despertat. Avui encara no he parlat. Lluny de València tots. T'he recordat a prop del mar. 1, 2, 3 i avui també. I avui també amb bombardis a tes cors. I avui també en nom de la llibertat. I avui tot és soledat. Des dels mateixos carrers, les cases populars contra les tropes del rei. Les pedres ho recorden quan avui les frenem.